Bueno, pues una aventura que parlàvem abans, una aventura de molts matisos de totes les classes, no? Matisos positius, negatius i neutres, no? Però bueno, és una aventura que teníem que vàrem assumir i que digueren que tiraríem endavant i una vegada te fiques, pues, tires endavant i bé, i així estem acabant ja quasi la legislatura, com aquell que diu, i creiem que hem fet les coses com han pogut fer-les i com calia fer-les. Sobretot eines i feines que teníem un poc que no eren vistoses i calia fer-les com obres d'infraestructures, obres de sanejament i obres que al final el poble necessita, no? I ara, l'últim any, tenim una gran inversió, que és una inversió que potser per a molts pobles no és xicoteta, però un poble com el Sedaví, en què tenim un pressupost que tenim, no podem aspirar a més perquè tenim 1,7 quilòmetres quadrats i un polígon xicotet, un centre comercial xicotet, i ens dona el que ens dona. Anem a fer una actuació en el superàvit, que hem tingut 1,5 milions de superàvit. Anem a fer una actuació, el que ens permet la llei, de destinar part d'aquest superàvit a fer un edifici multiusos, part d'un edifici multiusos, per a reduir les despeses de lloguer que tenim ara mateixa, com és la policia local, com és ara mateix el Juzgat de Pau, si ens arriba volem construir-lo també, i també, sobretot, per a dotar de llocs de treball i de recepció i d'ús digne a serveis socials. Nosaltres, serveis socials, hem duplicat, més de duplicat el número de persones que atenen avui els serveis socials a Sedaví, gràcies a les polítiques del Botànic, i això significa que no tenim espai per atendre com cal. Aleshores, en aquest edifici va uns despatxos, unes estàncies molt bones per als serveis socials. Jo m'agradaria que ens recordem com una etapa de normalitat. És a dir, nosaltres sabeu que tenim l'estigma, molta gent de l'esquerra d'aquest país tenim l'estigma, i Compromís concretament tenia l'estigma de que anàvem a cremar esglésies, a llevar provessons, a expropiar tot i nosaltres cadascú viu la realitat del seu poble, no? Nosaltres volem veure la realitat del poble nostre quin és, perquè Sedaví no té res que veure en un poble de la costera, o sí que té alguna que veure, però els costums són diferents, els usos són diferents, aleshores tens un poc que adaptar-te a aquests costums. Aleshores, la gent, jo el que he notat és que la gent ens veu ja en normalitat, és a dir, molta gent al principi la gent tenia por, entre cometes, dient estos van així recolzats, evidentment, per la dreta, que es dia estos van, i recorda el discurs d'investidura del Partit Popular en la nostra presa de possessió va ser que no sabia el que anava a passar, això anava a ser un caos, este poble anava a ser un caos. Pues no, mire, passen bicicletes, passen persones, els arbres continuen creixent i hem fet moltes coses,